que signifiquen que no només són dades econòmiques més o menys fredes, sinó que tenen una implicació molt important en la vida de les persones. No sé si ho heu viscut, però jo sí que ho he viscut fent aforaments a les carreteres, no? A les 6 del matí, l'any 94, 95, 96, unes llistes de furgonetes que sortien del terme, que s'anaven travessar cap a l'autopista, cap a l'àrea de Cambrils, cap a l'àrea de Salou, no? Va estar quantificat que el 98% de la gent de les Terres de l'Ebre que surt a treballar fora de les Terres de l'Ebre ho fan al Camp de Tarragona i al camp de la construcció, bàsicament, una part molt important, no? Una altra cosa que és molt important és la disminució de la producció de les muscleres de la Badia del Fangar. Això és important perquè és una activitat que en principi se considera una activitat estrella dins del territori, que inclús va generar unes expectatives molt importants de crear una particularitat d'activitat econòmica que sigués punt de referència, i en realitat s'ha produït un estancament perquè baixament d'aigua, això té una afectació molt important en la producció, i damunt a baixament d'aigua se produeixen altres efectes col·laterals que són ja per la mort de tot el que seria tots els músculs, totes les ostres sembrades, perquè són assecades per la mar, la quantitat de la mar, però no tenen possibilitat de desenvolupar-se. Jo dic, no tengo ni idea de lo que tenia, no he tingut l'oportunitat de poder-ho preparar com més agradat, perquè aquí faria falta profundizar-ho molt més, però d'alguna manera el missatge és molt clar. És el que seria la gestió de l'aigua actual que s'està realitzant en el marc de la llei del Pla Hidrològic Nacional vigent, com la que s'està preparant en el marc de la preparació del Pla Hidrològic de la Conca, té efectes negatius i devastadors per al territori. I això és important tenir-ho en compte perquè se produeix, a més, en un moment de desmobilització clara. Però és que a més es produeix també en un moment no només de desmobilització clara, que nosaltres estem intentant capgirar, i jo crec que capgirarem, sinó que es trobem també en una situació de passivitat total i absoluta del lideratge polític. Els líders polítics ebrencs no exerceixen el lideratge sobre el territori. Han abandonat el lideratge sobre el territori i han entrat dins de l'àmbit de la preocupació personal, del seu desenvolupament professional i personal dins de l'administració catalana. No tenim actualment una administració catalana clarament en contra del territori, obertament en contra del territori, però tampoc tenim una comunitat política ebrenca que sigui conscient de la problemàtica que està venint, o si més no, que tingui cap intenció de capgirar-la. Això fa d'alguna manera tornar a una situació que hem vist tothom, i és quin és el paper que ens correspon jugar als habitants de les Terres de l'Ebre. Si una vegada més els habitants de les Terres de l'Ebre han de tornar a liderar el que seria la mobilització necessària per a capgirar la situació. No sé, això és un tema que de debat en la plataforma de defensa de l'Ebre, és la intenció que té la plataforma de defensa de l'Ebre, però és que a vegades hi ha dificultats afectives molt grosses, i és, primera, la poca percepció que es té dels impactes del que seria socioeconòmics en el futur del territori, per un costat, i segona, que no s'està lluitant actualment contra un gran projecte, sinó que s'està lluitant actualment contra diferents tipus de mesures que ja estan contemplades en un gran projecte, però que el discurs que s'està fent des de les administracions, i tant central com la catalana, són discursos confosos, discursos d'alguna manera desmobilitzadors. Que hem introduït un exemple, potser en 15 dies 2 vegades a desmobilitzar, però és que els nostres representants, el Francisc Matasà en concret, com a conseller de Medi Ambiental, ajuden al tema de la desmobilització. Per tant, d'alguna manera, jo crec que són temps dolents, temps molt foscos, i temps en què tornarem a estar en la tessitura de que si som capaços o no de desenvolupar les energies o sinergies necessàries per a intentar retornar els cabals necessaris al riu per al manteniment del l'estat ecològic del delta, però al mateix temps al tindre este riu viu
poder mantenir una expectativa o un territori en bones condicions per a tenir una bona expectativa de desenvolupament econòmic. Esta xarxa anual no estaria afectant, ho sento, no? Però d'alguna manera el que he intentat és dir això, o sigui, encara que sé que els nostres representants polítics de catalans, quan els diem s'enfaden, estem igual. Estem exactament igual com l'any 2000. Inclús pitjor. No? Per tant, hem de tindre la reacció amb unes característiques similars o amb una energia molt similar per a poder d'alguna manera recordar que així no es fan les coses, que l'Ebre té un paper molt important a la seva desembocadura i que detrás d'un delta i detrás d'un territori amb un equilibri molt fràgil hi ha unes persones que van néixer aquí, que volen viure aquí, volen continuar vivint aquí i ens agradaria d'alguna manera poder tindre una mínima possibilitat de desenvolupament econòmic i social similar a la resta de la societat, però vivint aquí. Ja està. Moltes gràcies. Veig una mica tard i tot, si preguntes i d'això us podem fer mentre fem un mosset i una mica de circulament i ja està, i així de la tamarra a la velleta ja. Estàs endavant? Sí.